laboratori el que es fa és agafar les mostres, origen de la infecció, d'una determinada infecció en el pacient, no? Per exemple, una mostra d'orina en cas d'infecció urinària, o una mostra respiratòria, una esputa en cas de pneumonia, no? I aleshores el que es fa és intentar esbrinar quin tipus de bacteri està causant aquella infecció, no? A través de medis de cultius logres identificar el microorganisme. En el laboratori doncs, fem tots els microorganismes que logrem cultivar i aïllar, es realitzen de forma sistemàtica proves de sensibilitat. Llavors, això, quina conseqüència té? Pues que coneixes l'activitat d'una sèrie d'antibiòtics amb aquella bactèria concreta que està causant una infecció concreta, no?, amb aquell pacient. Pots fer una recomanació terapèutica al clínic o, no?, que ha de tractar aquella infecció. No només això. De fet, aquestes proves de sensibilitat també ens permeten detectar si hi ha algun tipus de resistència nova, adquirida, no natural, sinó adquirida per aquell bacteri, que pot ser causa de que hi hagi un fracàs terapèutic després, no? Això és a nivell individual, però clar, a nivell global, quan tu analitzes totes les dades de proves de sensibilitat antibiòtica, doncs, bueno, tens una idea global de tot un conjunt de microorganismes de com van els antibiòtics, no? I pots elaborar informes i contribuir a la vigilància, vigilància de l'aparició de resistències, no? Sí que és veritat que cada vegada veiem més bacteris que són resistents a moltes famílies d'antibiòtics, això sobretot en l'àmbit hospitalari. A nivell d'hospital doncs, veiem pacients que tenen infeccions per bacteris que no tenen gairebé cap antibiòtic amb què tractar-les. Si això s'extén, doncs, serà un problema molt greu en els anys que venen.